És el millor equip català del 2009 a la segona B, sens dubte, el Sant Andreu, que acaba l'any com a líder i, a més, amb un cop d'autoritat, guanyant a la Vila Joiosa amb un jugador menys. El Sant Andreu que ens pot donar moltes alegries l'any que ve, igual que el Barça Atlètic, que acaba aquest 2009 com a segon. La Gramenet, mentrestant, manté la fortalesa al seu estadi. El Sant Andreu passarà les festes de Nadal com a campió d'hivern, quan falta una jornada perquè acabi la primera volta. Aquesta ocasió de Mayor, que va salvar Pardo, va ser el primer avís d'una primera part força còmoda. Tot i la lesió de Rojas i l'autoexpulsió de Pepín, els quadribarrats no van ser capaços de marcar i van haver de patir durant 10 minuts a la represa, sobretot quan Jonathan De Amo també va veure la vermella directa. Però les angúnies van passar al minut 60 amb el gol de Queco, i el marcador hauria pogut ser més ampli si Miguelez hagués combinat una gran jugada col·lectiva. Lo que tenemos que ser es insaciable, lo que tenemos que seguir es teniendo mucho hambre, y eso es lo que te da el éxito, ¿no? Porque de otra forma nos puede llevar a tranquilidad, a acomodo, y eso no puede ser, ¿no?